Quan diàriament revisem els llistats de documents adreçats a la nostra unitat, alguna vegada podem trobar-nos assentaments que no són per a nosaltres. En aquests casos, és imprescindible fer el canvi de destinació de l'assentament perquè és el cercat on es descriu la traçabilitat dels documents. En el moment de fer el canvi de destinació, cal distingir entre destinació interna a una unitat situada en el mateix edifici de la Generalitat a Girona, o destinació externa a una unitat de fora de l'edifici de la Generalitat a Girona. Destinació externa. Per realitzar un canvi de destinació a una unitat externa anem a l'apartat Destinació i ens situem a la casella externa. Dues opcions. Si sabem el codi de la unitat, l'introduïm i cliquem a la lupa. Ens apareixerà la unitat directament. Si no coneixem el codi, posem una part del nom i cliquem a la lupa. Ens donarà una llista d'unitats per triar. Seleccionem la destinació. Finalment, desem l'assentament. Si us demana una diligència, escolliu canvi de destinació i premeu seleccionar. L'assentament queda assignat a la destinació externa i l'oficina de registre corresponent l'integrarà a la seva oficina. Un cop s'integri a la nova oficina ja sortirà als llistats i la unitat destinatària s'assabentarà del nou assentament. No cal fer res més. Destinació interna. Si el canvi és per a una unitat interna, és a dir per a una unitat que està situada físicament a l'edifici de la Generalitat a Girona, cal anar al mateix apartat de destinació, però a la casella interna. Per saber quin codi hem d'introduir, anem a la intranet de l'edifici, a l'apartat Serveis comuns. A continuació UAC. Seguidament Registre d'entrada. I per últim Funcionament. Trobareu la llista de les unitats amb què treballem. Busqueu la unitat a la qual voleu destinar l'assentament i copieu el codi. Tornem al cercat i enganxeu-lo a la casella de l'esquerra. Cliqueu sobre la lupa. Finalment, deseu l'assentament i, com en el canvi de destinació externa, si us demana una diligència seleccioneu Canvi de destinació. L'assentament està canviat, però aquests canvis de destinació interns no apareixen als llistats i si no avisem la unitat destinatària no s'assabentarà que li han estat assignats uns documents. Per tant, és molt important avisar del canvi la unitat destinatària. A la mateixa pàgina de la intranet on heu trobat els codis de les destinacions hi trobareu el correu electrònic de la unitat. Només caldrà que li envieu un missatge informant-la del número d'assentament del qual heu canviat la destinació.